Ja. L'apuntador en Dencení, amb Cecil i amb la directora de les Amistats Perilloses, la Carol López. L'Helena Terrats i la Carol López. Comencem per la directora. Tot un repte adaptar i posar el teu punt de vista. Noto aquesta pressió. Sí, home, sí, és un repte. Noto la pressió dels meus dos actors. Bueno, tot sempre és un repte. Sempre és un repte tot el que facis. Per mi tothom deia, que difícil, però jo estic acostumada a fer obres sense ni una línia de text i les creu amb el mateix temps. Aquí venia amb una base molt bona. Llavors, és una mica més fàcil. Sempre m'han repte. És tot un repte passar a West End amb Harry Potter aquí, a més, un català perfecte. No, en català perfecte. Sí, home, sí, això que diuen. Aquest és un repte molt més gran de Harry Potter, per mi, com personalment. Parlar un altre idioma, i fer una obra en un altre idioma, que és difícil fer una obra normal, però per fer-ho aquí, a lliure, en català, tot això és un repte. Ja tenim la resposta a per què una obra del segle XVIII es torna a fer al segle XXI, doncs perquè tot el que hi ha dintre de l'obra, la crueltat, el masclisme, tot està present, no? Totalment, jo crec que l'única manera de posar-s'hi és amb ironia, amb un aparent sentit de l'humor, que després evidentment acaba sent un drama, no és una comèdia, però sí, l'atenció és perquè ens apel·la a nosaltres. Quines llicències t'has permès a l'obra? Bueno, bastantes. O sigui, he respectat la cadena de successos de la novel·la, però mira, per exemple, ell és un actor britànic, doncs la professió que fa no és d'arpa ni de piano, és d'anglès, i això ens dona unes escenes còmiques boníssimes. I ens dona un anacronisme i ens fa una picada d'ullet a l'actualitat. Això ens queda bé. Després, sobretot, això està bé, i sobretot amb el personatge de la Cecil, perquè era indefensable que ella aquest personatge avui estanqués en un moment. I després, perquè he apretat molt la dramaturgia amb una cosa que a la novel·la hi és, ho apunta però després ho deixa i jo vaig pensar que era molt bo, i és que ella acabarà sent la propera Mentel. I això és una mica Eva el desnudo, no? Que la Eve Harrington acabarà sent no me'n recordo com es diu el personatge, doncs, però de la senyora De la Bette Davis? Sí, de la Bette Davis, però no me'n recordo com es diu el personatge. Però bueno, amb Margot Channing. La Eve Harrington acabarà sent Margot Channing, ella acabarà sent, i això sí que és l'aposta que jo he fet. Inclús, o sigui, potser no tant de text, ell hi ha una cosa, però sí que hi ha una cosa de vestuari que fa una picada d'ullet, moltes coses. Aquesta era l'aposta. Acabo, perquè aquí hi ha molt poca estona i ja teniu l'estrena. Per què no heu apostat més a l'obra? O què us ha seduït més, els actors, a l'hora de fer-la? Tot el joc aquest entremediat de si tu sedueixes, jo... o el duel que hi ha entre Merkel i Baldwin? No, és que per mi és una barreja, o sigui, a mi el que em sedueix d'aquesta proposta que m'ha fet la Carol, que m'ha fet, és la barreja possible entre una funció que ens permetria jugar molt, estar en un to teatral, una proposta teatral molt elevada, i alhora parlar de coses que són profundes i que ens toquen la cara. Jo i tu. Tu! Sí, igual, ja està. Ja no m'estrenava. Doncs escolta, molta sort, molta merda Moltes gràcies. No us la perdeu al Teatre Lliure perquè a la Fins al 8 de juny. Sí, teniu un mes per venir, hi ha temps, a més ja és l'última obra gran de la temporada al Lliure. Gràcies a la Carol López, a l'Helena Terrats i al Toques Tavares. I ja està. I gràcies també a l'apuntador perquè veniu, m'ho diuen. Gràcies.